Bon dia, sóc en Pons Feliu. A tots ens agrada passar el dia a l'aire lliure, en llocs espectaculars i singulars com aquest que tenim aquí. Molts d'aquests indrets dels quals gaudeixes formen part dels 184 espais d'alt valor ecològic que tenim a Catalunya i que entre tots hem d'ajudar a preservar. Perquè saps què passa si ens trobem tots de l'hora en el mateix espai i s'hi acumulen centenars de persones? Doncs a banda que no podràs gaudir de la mateixa manera, es pot trencar l'equilibri ecològic i malmetre les espècies de fauna i flora que hi viuen. La majoria d'espais singulars són molt vulnerables i l'equilibri entre el nombre de visitants i la seva conservació és molt fràgil. Per això cal seguir els camins senyalitzats i ser respectuosos amb l'entorn. Per tant, si vols visitar algun d'aquests indrets, és preferible que ho facis fora de les èpoques de màxima afluència. I abans d'anar-hi, mirar si cal reservar-hi l'accés. Planifica bé la teva visita als espais naturals i informa't de quins són els itineraris oficials. La seva dificultat, condicions del terreny, roba i calçat que has de dur i el temps que farà. I quan arribis al destí, gaudeix de la seva oferta turística. Així ajudaràs a promoure l'economia local i evitaràs el despoblament rural. Ei, i si descobreixes un lloc singular, mantingues el secret i no facis circular la localització per les xarxes socials. Recorda, entra a la web espaisnaturals.cat abans d'anar a la natura i fes cas de les recomanacions i normatives de cada espai natural, per tal que la teva visita sigui el més respectuosa possible i ajudi a mantenir l'equilibri natural.